Aquesta setmana s'està reparant l'avaria del mecanisme de seguretat de les escales mecàniques del carrer de Sant Magí d'Igualada, que els darrers dies ha originat el mal funcionament d'aquest equipament. Les escales tenen diversos sistemes de seguretat, entre els quals hi ha un botó d'aturada d'emergència i un sistema que les atura en cas de detectar algun cop. Quan s'aturen, la companyia encarregada del manteniment observa la incidència a través de les càmeres i la reactiva remotament. Fa uns dies, però, es va trencar la peça que permet aquesta reactivació a distància, fet que allarga l'estona que l'equipament no està operatiu. En la majoria dels casos s'aturen a causa d'alguna bretolada. I això provoca que en un moment de qualsevol aturada, ja sigui per un cop o perquè algú ha apretat el botó, doncs s'ha d'enviar un tècnic i el tècnic ha de comprovar que no hi ha cap incidència d'alguna persona que s'hagi fet mal o cap incidència important i les rearranca. Això, evidentment, requereix més estona de la que és habitual. Com es poden imaginar, el que ens està passant aquests dies és que aquestes aturades és més gent que ha apretat el botó per, diguem-ne, jugar, és un acte una mica no m'agradaria dir vandalisme, perquè potser no arriba, és de molt baixa intensitat, però això provoca doncs, que les escales estiguin aturades més estona del que seria convenient. Aquesta setmana ja començarem a arreglar aquest mecanisme. De fet, si hem passat aquest dematí, veuran que ja Thyssen ha posat els seus operaris a canviar aquestes peces i això tindrà, bueno, aquesta és la bona notícia, aquesta setmana ja comencem a arreglar-ho. Està previst que a finals d'aquesta setmana, a principis de la setmana que ve, les escales tornin a l'estat que tenien abans, és a dir, amb aquesta possibilitat del rearrencament amb remot. Durant la reparació s'aturarà només l'escala en què s'està treballant, la resta continuaran operatives. Properament també s'iniciaran les obres per millorar diversos passos de vianants a l'entorn del Parc del Trànsit al barri de les Flors, concretament al tram del carrer Gardènies entre Pau Muntades i Doctor Pujades. L'actuació consistirà a fer accessibles aquests passos transformant l'actual desnivell en una rampa amb pendent adaptat a la normativa.